Inhalo, claves taló, mig punta, exhalo. Aprofita per estirar els ditets sempre del darrere, que els anirà molt bé els dits. Fes un estirament. Exacte. Exacte. Molt bé. Inhalo, taló, estiro el pauet del darrere, taló, clavo, mig punta, estiro el del darrere, taló, mig punta, estiro el del darrere, inhalo, coordina que quan inhales claves el taló i quan exhales estirem els ditets del darrere. Perfecte. Molt bé. Genial.